temes de degradació i per tant des d'aquí la benvinguda en Jordi Martínez, àlies Cuetes, que ara ja... Ex Cuetes. I bueno, Joan, d'entrada donar la benvinguda en Jordi, per nosaltres crec que és un... que és un plaer doncs, que un exjugador, o si més no doncs, un professional de la seva trajectòria, hagi acceptat el fet de vindre a entrenar a Palamós. Jo crec que és un fet doncs, que ens donarà un plus en molts aspectes, no només amb aspectes futbolístics, sinó doncs, també amb, bueno, amb aspectes d'imatge, perquè bueno, només repassant la seva trajectòria, doncs, un ja identifica el fet de que ha sigut una trajectòria immaculada, al marge de fer més o menys gols, la seva trajectòria així ho diu. Com a entrenadors la seva primera experiència, en som molt conscients, doncs, que anteriorment aquí, no fa gaire temps, doncs, també d'altres entrenadors van viure la seva primera experiència com a entrenador de la categoria de tercera divisió i els hi ha anat bé. Som conscients doncs, que estem en una etapa i en un procés de construcció i entenem doncs, que la temporada vinent doncs, tenim uns objectius un xic diferents dels que teníem aquesta temporada i per això doncs, entenem que en Jordi és la persona ideal doncs, per poder dur a terme aquest projecte. És una persona que coneix la casa, que ha estat aquí, una persona professional, una persona coneguda i que a més doncs, estem convençuts que serà molt ben rebuda. Al llarg de les setmanes, tot just fa una setmana, si no recordo malament, doncs vam tancar... No, dues setmanes ja, no? Sí, un parell de setmanes vam tancar l'acord, un acord que va ser molt ràpid, teníem molts noms a sobre de la taula, però bé, per circumstàncies va sortir el seu nom, ens vam trobar una vegada, tot aquest feedback que surt a vegades entre gent de futbol doncs, va fer la resta i vam entendre, doncs, per almenys jo vaig entendre que era la persona més, amb el millor perfil i més adequada doncs, per dur a terme aquest projecte. En off, jo ja he comentat doncs, que el meu càrrec va molt supeditat a l'entrenador, és una aposta molt personal, al marge que ho sigui del club. No em fa ni cap por, ni cap respecte, ni molt menys, després el club que faci el que cregui convenient, però el meu èxit també és part del seu èxit, d'acord? A partir d'aquí, doncs, a les següents setmanes s'aniran anunciant també tot el que és el tema d'incorporacions, encara estem treballant, a data d'avui només hi ha dos jugadors, ja ho sabeu, que són Joan Bayona i Àlex Fernández, i Marc Guilana, perdó, amb fitxa federativa i contracte. Sí que és cert, i avui no diré ni un sol nom, ja us ho dic ara, és la presentació d'en Jordi Martínez, no és cap altra cosa, però sí que és cert que al llarg de les setmanes s'aniran doncs, sortint noms i s'aniran anunciant doncs, alguna que altra renovació, tampoc no és dia tampoc per parlar-ne d'això. I bé, donar-li la benvinguda, el protagonista és ell, amb el qual doncs, entenc que qui s'ha d'expressar doncs, és ell. Molt bé, Jordi. Avanti. Bueno, molt bon dia a tots. En primer lloc, agrair la confiança tant del president com del Joan per haver apostat per mi. Estic molt agraït, molt content, amb moltes ganes de començar. Ja portem dies treballant, però bueno, ganes ja de que comenci la pretemporada i res, sé que no tinc l'experiència com a entrenador que debutaré aquí, en un club centenari com veig allà darrere, 110 aniversari, molt content. Espero complir les expectatives, espero que tots junts tirem això endavant i res, a disposició vostra pel que vulgueu. Vols dir alguna cosa? Molt bé, no, això està bé. Que baixes més? No, home, aquí. Jo conec, sí, jo conec, però no, jo estic molt il·lusionat perquè hagi dit en Jordi, perquè era la persona que va. Bueno, jo personalment vaig conèixer en Jordi a la seva etapa de jugador del Palamós, vaig tenir la sort de poder doncs, intimar una mica més ja del que és el món futbolístic, dinàvem molt sovint junts i allò, i com en Joan me va dir que venia en Jordi Martínez, bueno, ja saps el que et vaig dir, no? Una bellíssima persona, un gran professional, un noi coneixedor d'aquesta categoria, vamos, d'aquesta i de categories superiors futbolísticament, una persona que s'ha entregat, una persona, el fet t'ho diu,
38 anys encara jugava a futbol i encara quan la tenia la fotia a dintre. Vull dir, això ho diu tot. Res, només benvingut, Jordi, i esperem que entre tots, com has dit tu, puguem tirar el carro endavant. Jo en Jordi m'agradaria preguntar-li què significa per tu estrenar-te com a tècnic en un club històric, com anomenaves fa un poc. Per mi ho és tot, no? Jo penso que ho tindré gravat per sempre, vull dir que hagin apostat per mi, que hagi sigut el Palamós, un club en el que ja vaig estar, que conec bastanta gent que ha estat aquí i alguns que encara hi són, doncs per mi significa molt, no? No us ho podeu imaginar. Jo la meva intenció era entrenar algun dia, no m'esperava que m'arribés tant d'hora, i menys amb un club de, per mi, tan gran com és Palamós, no? Espero, ja et dic, complir les expectatives i que ho tirem tots endavant. Quines són aquestes primeres expectatives que us plantegeu de cara a la propera temporada? Bueno, jo penso que ja sabeu tots una mica doncs, la situació que viu el club. Partim d'un club humil, intentarem des de la humilitat anar creixent, anar fent bé les coses i ja et dic, les expectatives serà doncs, intentar confeccionar una molt bona plantilla dintre de les possibilitats que té no només el Palamós, sinó la resta del futbol està molt malament i intentarem les possibilitats que té el Palamós fer una plantilla competitiva a tercera divisió i a partir d'aquí doncs, ja et dic, anar complint objectius, anar complint metes que ens portin a bon port, no? Tot i que relaciona el pressupost, parteixes amb la idea que no sereu inferiors a ningú, en el sentit aquest que deies, no? Que tot el futbol està igual en quant als pressupostos de cara a la temporada que ve. Sí, per desgràcia doncs, el futbol doncs, està com està i ja et dic que nosaltres intentarem filar molt prim, intentarem no fallar amb les incorporacions, amb la gent que es quedarà, amb la gent que intentar filar molt prim, no fallar, i a partir d'aquí doncs, ja et dic, ja complir objectius i metes. De la teva etapa com a jugador, què recordes d'aquella temporada 98-99? Del poble i d'aquella plantilla? Bueno, jo vaig estar molt a gust aquí, no? A part, jo venia molt jove, em van rebre tota una sèrie de gent que em van tractar però molt bé, vull dir, gent que vosaltres coneixeu molt bé, amb el Ledo Vilchez, amb en Robi, amb en Jordi Condom, amb en Joan Nieto, me'n deixaré, amb l'Àngel Campos, em van rebre com, bueno, em van tractar molt bé, vaig estar molt a gust, a nivell individual va ser una temporada que va ser com un trampolí per l'amor, a nivell col·lectiu no va anar bé, però guardo un molt bon record, molt bon record. Aquest trampolí com a jugador que vas tenir, ara el busques com a entrenador aquí. Espero que sigui així, no? Espero que sigui així. Ja dic, debutar en un estadi com aquest, debutar com a míster en un club com aquest, jo penso que no tothom ho pot dir i jo n'estic molt orgullós, no? De poder debutar com a entrenador aquí a Palamós. Jordi, quina proposta de joc intentaràs oferir? Com t'agradaria que jugués el teu equip? Bueno, estem intentant agafar les peces, no? Els jugadors, la matèria prima per intentar jugar d'una manera. En funció del que pugui venir o del que no pugui venir, ens tindrem que adaptar. La idea inicial és la de manar en el camp, no? És la de manar en el camp, tenir la pilota, generar ocasions, ser forts defensivament, però tot això depèn dels jugadors que vinguin, no? Llavors doncs, estem enfocant-ho tot per tenir aquesta idea de joc, però al final seran ells, els jugadors que vinguin, els que marcaran una mica doncs, de quina manera jugarem. El coneixement que tens de la categoria, no sé si t'envoltaràs de dos, tres futbolistes de la teva plena confiança, d'aquests companys, a la tercera, que coneguis, que diguis, aquests han de ser el pal de paller del projecte, o com ho heu parlat amb en Joan?
Bueno, excompanys en tindria molts, no? Perquè, perquè he jugat amb tants equips que segur que potser algun altre que vingui, i de fet en Joan Bayona vam coincidir ja en aquí, i amb en Cristian Benzal doncs, també vam coincidir a Sant Boi, no? He estat en tants equips que és possible que algun excompany també doncs, acabi coincidint. Però busco jugadors amb fam, busco jugadors amb ganes, busco jugadors joves que tinguin il·lusió i que tinguin ganes de tirar amunt. I busco jugadors d'un perfil més, en tot cas veterà, però que tinguin la il·lusió de disfrutar jugant a futbol i més en un camp com aquest, no? Llavors, doncs, bueno, intentarem buscar això. Jordi, tu has sigut davanter, aquí n'hem tingut un durant tres temporades que ha fet molts gols, que és Javier Rebé, que ha anat al Figueres. Fins a quin punt és important intentar trobar doncs, una persona doncs, que substitueixi a Javier Rebé, que ha fet molts gols? Sí, sí. Bueno, jo entenc que hi han hagut sortides de jugadors molt, molt importants, no? En Javi n'és un, en Richie, en Chicho... Vull dir, són jugadors que han sigut molt importants aquí en el club. També t'haig de dir, ara no hi són. Jo valoro molt, per exemple, jugadors que es vulguin quedar, no? En Javi no sé quants gols ha fet les últimes temporades, però n'han fet molts. Però segur que en vindrà un altre i estic convençut que també en farà. Llavors, sí que és veritat que la posició de nou, com d'altres, penso que no podem fallar. Penso que s'ha de filar molt prim i intentar doncs, que sigui un davanter resolutiu, però ja et dic que vull jugadors que valorin estar aquí a Palamós. No? Que hi ha jugadors que potser també ho han passat malament aquests mesos enrere i potser decideixen quedar-se. Pues això ja és una mostra de compromís, no? De cara al club, de cara amb ells com a persona, doncs en diu molt també d'ells, no? Dir, hosti, ho he passat malament, però, hosti, jo em vull quedar aquí. Hosti, doncs benvingut. Vull jugadors d'aquest perfil. Arriba sol, no hi ha cap ajudant, el físic... El cos tècnic el posa el club. Jo sí que hi havia una persona que m'hagués agradat que hagués vingut. En un principi, per incompatibilitat, doncs no pot venir. No sé si al final es podrà incorporar, no es podrà incorporar, però bueno, estic molt content doncs, amb les persones que hi han aquí i les aniré coneixent més a mesura que vagin passant els dies i suposo que farem un gran equip. Jo li volia fer una pregunta a en Joan, centrada en el draft. Com està? Quants jugadors inicià? El tema del draft estem ultimant a veure si el tirarem endavant o no, bàsicament perquè ens havíem marcat un mínim de participants doncs, per poder veure coses, perquè ens fos productiu, perquè poguéssim doncs, acabar de veure aquestes petites coses que potser falten. Però ara mateix no estem arribant en aquest número. Entenc potser que les dates no són les més adients. Esperarem al llarg d'un, dos dies més com a molt i si veiem doncs, que no s'acaba de complir aquest número mínim que ens havíem marcat, doncs no el farem. No se'n cau els anells d'assumir la responsabilitat de no fer el draft, bàsicament perquè sóc novell amb això, és la primera vegada que organitzo, em va algun de haver equivocat. I si no surt, doncs, intentarem fer-ho millor per d'altres temporades doncs, per poder millorar-ho. També és cert doncs, que en aquests últims mesos la imatge del Palamós potser no és la imatge del Palamós que voldríem tots i això doncs, a vegades també suma, no? El fet de dir, bueno, doncs, m'ho he d'esperar un poquito más, a veure si Girona i Agustera també que organitzen draft, doncs prefereixo participar en un draft amb unes altres expectatives. O bé, el draft era una cosa que vam pensar que podria ser positiva i ens podria aportar coses, però tampoc no és, és una cosa, ostres, no farem el draft, i no, ni molt menys. O sigui, fem el fem i si no, no el fem. També és cert que per la data en la que estem, jo personalment també pensava que en quant a confecció de plantilla estaríem més enredadits.
Val? Llavors, el fet d'anar bastant avançats, no amb incorporacions, sinó amb diàlegs, amb jugadors, per dir-ho d'alguna manera, no em preocupa. Però sí que és cert, doncs, que haurem de, si finalment no es fa, haurem de millorar algunes coses, o per almenys doncs, hauré d'aprendre a veure exactament com es fa el draft perquè tingui un bon èxit. Què et va decidir, finalment, ja dius que hi havia 3 o 4 noms per a la taula, sí. Què et va decidir la Junta General a escollir l'opció d'en Jordi? Mira, en el món de futbol moltes vegades és tot més una qüestió de feedback que no una qüestió de currículum o coneixements o trajectòria. Val? Quan t'asseus amb una persona per parlar del mateix i veus que, bueno, que hi ha entrenadors que s'orienten més doncs, per saber quin pressupost tindrà la plantilla, quin serà el seu sou, com està la situació actual, etc. Dóna la sensació potser que impera més la necessitat de saber com acabaré jo la temporada vers això, que no quan parles amb un entrenador que l'únic que desprèn és il·lusió i que accepta el repte de vindre en un lloc on la situació és... ja no és, tampoc, no? Podríem dir que estem en aquest procés de tota aquesta reconstrucció i canvi. I no li fa por, no li fa por, a més doncs és conscient de bueno, doncs que el club també cau en una situació més humil i tot i així doncs, accepta el repte. I al final doncs, aquests petits detalls, no? aquest petit feedback doncs, que et transmet aquesta persona és la que s'acaba decantant, perquè si hagués sigut doncs, per entrenadors amb més experiència i més trajectòria, doncs a Berni n'hi han i molts. Però aquest puntet d'aquestes ganes de voler treballar, d'aquesta il·lusió de sumar-se, doncs és el que t'acaba fent decidir. És més, el dia que vam estar enraonant en Jordi i jo a Barcelona, jo venia d'una reunió amb un entrenador i a posteriori me n'anava a parlar amb un altre entrenador en un mateix dia. I conforme vaig sortir amb la seva reunió, li vaig dir, no penso moure res fins que tu no et decideixis, tot i que vaig amb aquesta altra reunió. Això és una confidència que deixo anar, però que va ser la realitat. No? I bé, doncs, 2 setmanes després, doncs, supercontents de que estigui aquí amb nosaltres. No sé si t'has provat en totes aquestes converses amb entrenadors, jugadors, etc. Tot i els problemes i el procés aquest de reconstrucció que parleu, que a la Mosso continua sent un caramel per venir. Sense dubte. Ja, no sé, si fas una mitjana de 25 trucades al dia per diferents temes, de 25 jugadors que puguis arribar a treballar o a parlar, 20, només pel sol fet de ser al Palamós, tenen predisposició per vindre. No? Palamós són 6 anys a segona divisió A, són anys a segona divisió B, històric... bé, és que dir Palamós és dir alguna diferent, no? Per lo bo i per lo dolent. Aquí fa unes setmanes ja també ho vam estar comentant, no, això. I ara mateix doncs, el que ens impera sobretot doncs, és fer les coses bé. Vaig estar enraonant amb un entrenador que ara mateix el seu club està a segona divisió B i em recordava que ell fa 5 anys enrere van començar així i a més van començar a primera catalana. Pressupost ajustat, intentant doncs, canviar una miqueta aquesta imatge que recollien ells, no? de problemes, anem a deixar-ho així. I en 3 anys doncs, fent les coses molt bé, siguin molt curosos i molt humils, doncs ara estan a segona divisió B. Què és l'objectiu? No, jo no dic que sigui l'objectiu, no? L'objectiu és assentar les bases, però que fent les coses bé, doncs teòricament t'arriba a l'objectiu, no? Que som molt conscients alhora també doncs, de les dificultats i de les limitacions que tenim, però el que tinguem li traurem el màxim suc, segur. Per això en Jordi està aquí. El dia d'inici dels entrenaments? Sí. En principi hem fixat que seria el dia 24 de juliol. Val? El dia 24 de juliol iniciaríem la pretemporada. Tot el que estem a pretemporada doncs, serà molt supeditat a una reunió que farem a posteriori amb tot el cos tècnic i que en Jordi doncs, acabi d'esvair com vol acabar de quadrar-ho, d'acord? Quan ho tinguem una miqueta més avançat ja us ho farem arribar, tot el que és el tema planning, partits amistosos i tal, sobretot aquí a casa doncs, intentarem fer partits doncs, que siguin atractius o molt atractius doncs, per
la tipologia de pública ja per aquestes dates en aquí. I en principi doncs, ens hem fixat el 24 de juliol doncs, perquè com bé sabeu doncs, en Jordi s'està traient el títol nacional, està fent l'intensiu, amb la qual cosa doncs, quan posi una altra vegada el peu a Palamós doncs, serà entrenador de tercera divisió titulat. Amistosos, hi ha algun tancat ja definitiu? No, ho estem treballant tot. De fet, ara mateix ho estem valorant a veure quins perfils també doncs, en Jordi vol per buscar equips. El que sí que és evident és que aquí a Palamós el que farem és intentar portar els rivals de més pes i més entitat possibles. Això jo crec que és una cosa històrica aquí i que molts equips doncs, també estan molt agraïts de vindre i poder jugar en un estadi com aquest contra el Palamós. No tenim res. Coses avançades sí, però tancat res. Algun a nivell internacional heu parlat l'any passat com a nivell Southampton? Això són coses que surten, que apareixen. No, però la previsió dic que hi hagi algun equip no, en principi no. Fent la pretemporada. En principi no. Per això també hem fixat la data del 24. Si també som molt conscients doncs, que si sortís algun bolo d'aquests internacional i tal, doncs hauríem de començar una miqueta abans i això doncs, bueno, faria moure una miqueta la pretemporada, però en principi no hi ha res, però oberts ho estem. Oberts ho estem perquè si ve un club internacional i t'omple el camp amb 8.000 persones, doncs això és fantàstic. Estem, bueno, per acabar, dues paraules i ja està. Tenim que començar a entendre una miqueta que tenim que canviar el rumb. El Palamós té que canviar el rumb ja definitivament, o sigui, el tema crisi, el tema que hem estat pendents tot aquest temps de parlant de preus i de salaris i de coses econòmiques té que acabar. Crec que és el moment ja, crec que comencem una nova etapa, en Jordi està aquí per començar una nova etapa, s'ha acabat l'etapa anterior. L'etapa anterior intentarem tancar el màxim possible de bé, o sigui, creiem que els jugadors han cobrat el que han cobrat, cobrant tots els jugadors la temporada anterior, i bueno, crec que des d'aquí, avui, demano que iniciem una nova etapa. O sigui, ja comencem a parlar de futur, de que tindrem un equip competitiu en el camp, que la gent no se cregui que tindrem un equip aquí per anar a passejar-se pels camps, sinó al contrari. En Jordi el vam agafar per això, un tio que vol competir, vol guanyar, com tots, i per tant aquí estem per això. O sigui, l'època gris la tanquem, comencem una època el més rosada possible, i d'aquí demano, sisplau, que comencem ja a veure les coses positives i no les negatives al Palamós, i demano sobretot això, no? Que comencem a entendre que és un club que té 116 anys d'història, 116 anys, tenia que canviar el zero aquell, amb 116 anys d'història estem aquí, hem sobreviscut a guerres, a tot, i avui, com ha dit en Jordi molt bé abans, volem jugadors que vulguin deixar-se la pell al camp, sabem que Palamós és un trampolí, sabem que Palamós està actualment considerat dos equips centenaris i més reconeguts aquí a Catalunya, per tant, els que vinguin a jugar aquí tenen que donar-ho tot i per ells, per ser un trampolí, per nosaltres ser l'equip de cada Catalunya. I vull, i demano i repeteixo, que vull que comencem a entendre que el club va endavant, que estem tramuntant a favor i anem endavant. I sisplau, deixem ja enredarit el que està enredarit i anem endavant, que això el club s'ho mereix. Per tancar definitivament això, el capítol fosc, gris i de tots els problemes que hi ha hagut, heu mirat, perquè així consta que ho vareu comentar a l'assemblea, el fet de les denúncies que hi ha a l'AFE, si això pot repercutir en alguna cosa? Bueno, quan arribin les tindrem. Encara no ha arribat cap denúncia, per tant no estan sabem. Estan penjades a la web de l'AFE, sí. Doncs pues mirarem, encara no m'han enviat res. Per tant, les tenen que modificar també, quan arribin pues, agafarem denúncia per denúncia i mirarem com podem arreglar-ho i com podem esbrinar el tema aquest. Però vull dir que el club tira endavant i força Palamós.